Bueno, ja ho sabeu, no? Des de fa 5 anys les edicions del cinema de muntanya giren entorn a un indret del món. Aquest indret ens serveix per desenvolupar diferents activitats paral·leles a la competició, però també per crear el punt de partida de la campanya. Ja ho he dit en anteriors edicions, però si el cine explica històries, entenem també el nostre exercici com una oportunitat on també explicar-ne una altra i sumar mirades a aquest esdeveniment cultural ric i divers que ens agradaria construir. Tot i que durant la major part dels seus 40 anys d'història el festival ha tendit a posar al centre els esports de muntanya, es pretén des de 2018 posar al centre la cultura de muntanya més enllà de l'esport. Les històries de persones que es relacionen amb la natura d'una forma diferent a la de la pràctica esportiva també són històries de muntanya. Les històries que passen en contacte directe amb el territori també són històries de muntanya i les històries afectades directament pel comportament del clima també són històries de muntanya. Les fronteres fragmenten el territori i ens serveixen per ficar noms, en aquest cas Mongòlia, i per controlar comportaments de les persones, però no, o almenys fins ara, per controlar el comportament del clima. Des del punt de vista mediambiental venim veient ja des de fa temps que allò local i allò global estan en constant relació, que allò que passa en un petit trosset de món pot estar causat per una causa global o de la mateixa manera vivim tots una crisi climàtica provocada principalment pels països desenvolupats que en extensió de territori resulta que som la minoria. Vaja. Tenint en compte aquesta dicotomia, em pregunto, o ens preguntàvem des de l'estudi, si allò que ha passat o passa a Mongòlia és conseqüència del que hem fet aquí, o també em pregunto si allò que està passant avui dia a Mongòlia també passa aquí i a la resta del món. Comencem a investigar sobre Mongòlia i a reunir tota la informació que trobem, ens sembli a priori més interessant o no. De les primeres coses que topem eleven les figures de Gengis Khan, destaquen els conflictes persistents amb la Xina i destaquen també aquesta extensa estepa tan característica d'aquest territori tan poc poblat. Faig un parèntesi per aquelles persones que no coneixen la cultura del nomadisme, ja que aquesta estepa tan extensa és precisament el llit de la cultura nòmada més important del món. El nomadisme ha estat la forma de vida de més de la meitat de la població de Mongòlia i existeix no precisament perquè la gent de Mongòlia tingui esperit viatger i excursionista, sinó precisament per garantir la supervivència del grup, que quan a un lloc hi fa massa fred cal que tots transitin cap a aquell lloc on el clima serà més agradable o que quan a un lloc deixa de ploure cal que es desplacin cap a aquell lloc on hi haurà aigua dolça i per tant herba fresca pel seu ramat. Resulta que aquestes famílies han sabut on cal anar gràcies a la tradició oral, no hi tenen el Google, i que els més grans tota la vida han transmès als petits el que calia fer. Però resulta que avui en dia aquesta previsió ha deixat de ser fiable. He llegit que degut al canvi climàtic als pastors els resulta cada vegada més difícil preveure el clima de l'estepa i per tant molts d'aquests desplaçaments cap a llocs on creuen que estaran millor sovint acaben amb tragèdia. Pel camí topen amb fenòmens meteorològics com per exemple el Zud, que poden arribar a provocar la mort de la meitat del ramat i si el ramat es debilita la seva pròpia supervivència trontolla. Fins al punt de veure's havent de sacrificar el cavall, que és el seu animal més sagrat i preuat, o de desistir i emprendre un viatge no cap a un altre lloc de l'estepa, sinó directament cap a la capital, perquè la seva ja no els sembla una forma de vida segura.
I per si això no fos prou, un cop a Ulan Bator, que és la capital, es veuen obligats a viure als marges perquè el sistema no els sap acollir, a respirar un dels aires més contaminats del món per causa del carbó en suspensió i a veure com els seus infants no se'ls sap integrar en el sistema educatiu de la capital. Un percal. El que ens preocupa des del festival no és només que hi hagi moltes coses a punt de desaparèixer a Mongòlia, sinó que aquestes coses també són coses que estan a punt de desaparèixer aquí i a la resta del món. Per tant, per crear la campanya d'aquest any, ens hem intentat ficar les ulleres de la tradició xamànica, que és una tradició encara present a moltes zones de Mongòlia, i per observar amb elles aquesta realitat des d'una perspectiva animista, entenent que qualsevol objecte o qualsevol cosa és tan important que les persones. Inspirant-nos també en un llibre que probablement coneixereu que es titula Canto jo i la muntanya balla, de l'autora Irene Solà, on l'autora ens explica una història des de diferents perspectives no humanes. Hem creat una sèrie de làpides on aquests personatges s'expressen en forma d'epitafi en veure que la seva és una mort anunciada. Què escriuria l'últim bri d'herba en veure que arriba la seva fi? O l'últim gest d'hospitalitat, l'últim conte pres dels avis, l'últim cavall salvatge, l'última ràfaga d'aire net o l'últim rierol d'aigua cristal·lina? Vull agrair enormement la màgia d'en Gerard Canals, que és una persona que coneixereu a l'espectacle inaugural, en escriure cadascun d'aquests epitafis. També l'Irene Solà, no només per crear una obra tan inspiradora, sinó també perquè precisament ell és qui em posa en contacte amb en Gerard. I també a l'equip de persones que ha treballat amb mi, en Tiago, en Ricardo i la Victòria, i per la seva energia en fer créixer aquesta llavor plantada al març. I també, efectivament, a l'equip del festival per permetre any rere any seguir explorant territoris formals, conceptuals i narratius. Moltes gràcies i llarga vida. Gràcies, Ingrid.